bueno, que va el partit 6 a baix. Crec que hem fet una bona feina malgrat tot el que ha passat al principi del partit, que hem estat molt, molt poc tenses, sobretot en batac. La seva defensa mos ha tancat molt les nostres opcions de penetració. No hem estat gens fins a les opcions de tirar i no hem sabut llegir bé, sobretot les primeres dues parts. Això ens ha dit que només haguéssim ficat de 8 punts entre dos quarts. Després hem fet gran feina, tant en defensa com en atac. El que no hi ha hagut manera ha estat acabar de remuntar el partit, ens hem posat a 3. I estàvem allà i haguéssim pogut donar la volta, però no hem estat capaços d'aconseguir-ho. I una mica de diferència amb el tema de faltes, que podem comptar que hi ha hagut quasi 10 faltes més entre un equip i l'altre, quan això és un criteri que cadascú, jo amb això no m'ho ficaré, però podria ser més equitatiu. Els contactes crec que no han estat igual senyalats a la mateixa de la cap a un arbre o a l'altre. Passa que per molt que tu ho comentis, ells tenen la paella pel mànec i si volen xerren i si no volen xerren, no xerren. Després, de part, la seva forma d'utilitat serà pitetar una tècnica o no pitetar-la. Després, partit, a pesar que nosaltres hem estat defensant bastant més toves que elles, sempre hem estat nosaltres en faltes personals, moltes vegades amb bandera, quasi quan duen 2 o 3 minuts de cada quart. Thank you.
hombre, la feina de la cantera s'està i s'ha de seguir fent feina. Vull dir, nosaltres ara és una pena que només d'aquesta Lliga Sènior hem estat 4, però bueno, la feina del que puja de baix ha de seguir seguint i hem d'agrair tota la feina de tots els clubs i les persones que estan fent feina desinteressadament perquè el bàsquet menorquí estigui dalt de tot. La capitana, qui és? No hi és, no puc venir, però hi ha Anna Mariona, en triarem una altra. Mariona, t'ho hem triat. Hola. Bé, som Sona Mariona i form part d'aquest gran equip que és Club Bàsquet Mercadal. Bueno, la veritat és que estem contents perquè hem guanyat la Copa i hem pogut guanyar la Lliga al final. I ha sigut dur perquè, bueno, el resultat, ens hem anat al principi, en el primer quart, però han lluitat, el Ferreria s'ha lluitat fins al final i ens ha costat bastant. La veritat és que estem molt contentes d'aquesta victòria i de com ha anat la temporada. Ja som un entrenador antic, després de 20 anys he retornat una moca en això i bueno, m'ha costat una micona adaptar-me a les noves situacions personals de la gent. Aquí som un equip un poc de lotes replegades, un poc d'aquí i un poc d'allà. La veritat és que hem fet una pinya, ens ha costat bastant, hem tingut problemes de lesions i de feines que no podíem entrenar totes i bueno, al final ho han duit bé perquè han pogut, el primer campionat van perdre un partit i ara han guanyat la final a 4, ara han perdut un altre partit i han vingut i han guanyat la Lliga, crec que és un mèrit un poc així de la gent que juga perquè ha fet un esforç i bueno, i un poc entre totes ho han aconseguit. Havia entrenat antigament un equip de Mos, segona divisió, que anaven a Catalunya. Havia entrenat femení també a l'O, quan jo he estat de som de l'O, i ara aquí. Hem intercalat entre femení i masculí, sí.